Hola, bones tardes a tothom, bon vespre. Abans de començar us voldríem dir un parell de coses. La primera és que no us penséssiu pas que venim disfressats. Només ens vestim així quan tenim feina i hem de sortir amb un escenari i no ens vestim mai així si no hem de fer un concert. Per tant, si ens hem vestit així avui és perquè creiem que havíem d'anar vestits amb tots els nostres honors i no hi ha més honor que anar vestits de Pastoret Rock per un acte que tanta il·lusió ens fa. Per tant, no venim disfressats, sinó que venim vestits de gala, això que ho sapigueu. Gràcies. I dir-vos també que, a diferència d'altres pregoners que heu tingut, que el pregó l'han fet de memòria i tot molt ben estudiat, nosaltres vam fer una pluja d'idees que, si haguéssim dit tot el que vam apuntar, tindríem un pregó de més de 3 hores i mitja. Llavors, per no anar-nos en massa del que volíem dir, ens ho hem escrit, per tant, si ens permeteu, anirem llegint bastant del que us direm. D'acord? I ara comencem així. Ell és el Jordi Hueta, jo soc el Ferran Aixalà, som cosins, i els dos ens diem Pelegrí de segon cognom, perquè som d'aquí de Lleida. Molt bé. Comencem. És veritat. Diu, bones tardes i bon vespre a tothom. Abans de començar ens agradaria dir que ens fa moltíssima il·lusió que des de la FEColl se'ns hagi ofert la possibilitat de ser els pregoners del 40è aplec del Caragol a nosaltres dos com a representants dels Pastoret Rock. De seguida que ens ho van demanar teníem clara la resposta. No us volem dir que vam respondre, però som aquí, per tant podeu intuir-ho. Que sí? Vam dir que sí. Vam dir que sí. Si per alguna cosa ens caracteritzem els Pastoret Rock és perquè des de fa quasi 20 anys, des dels escenaris de tota Catalunya, fem bandera de Lleida, la ciutat que ens estimem. I no ens ho han posat fàcil, això de fer bandera de Lleida, perquè durant molts anys s'ha ridiculitzat el nostre fet als mitjans nacionals, començant pels nostres. Quan algú li deies que eres de Lleida, per començar et deien, de Lleida? I pensaves, Lleida. Aprèn a parlar bé, carallot. Molt bé. I la segona cosa que feien després de preguntar-te si ets de Lleida era relacionar Lleida amb la boira, les mansanes, els tractors i Baqueira Beret. Perquè tothom sap que dalt de tot del carrer Cavalleres hi ha una estació d'esquí. A fe de Déu. Doncs ja fa temps que ens n'hem adonat d'una cosa, i és que hi ha un ítem que ha agafat força dins de l'imaginari nacional que s'ha sobreposat a tot això. Quan comentes que ets de la terra ferma, ara la resposta és hòstia, l'aplec del Caragol. I comença tot un reguitzell d'anècdotes, històries viscudes i emocions que et sorprenen que vinguin d'algú que no és de Lleida. Què té, doncs, l'aplec del Caragol que emocioni a tanta gent? Podríem dir el que s'ha dit tantes vegades, no? Com per exemple que és una festa popular, una festa gastronòmica, cultural, de germanor, de diversió, etc. No? Però per sobre de tot això, la importància de l'aplec és que és una festa que van començar 4 amics menjant caragols allà al Xoperal del Riu i que a poc ha anat creixent i creixent fins que avui en dia milers de collistes se l'han fet a seva i tots els lleidatans la vivim com a nostra. Una festa que, a diferència de la festa major, on és l'Ajuntament que et proposa i ofereix una sèrie d'activitats i concerts, aquí som nosaltres, els ciutadans de a peu, que hem aconseguit fer la tan grossa que fins i tot els de l'Ajuntament vulguin participar apuntant-se a alguna colla. O sigui, al revés. Perquè és una festa que ha sortit de la gent del poble, no és una festa imposada, no? Són uns dies on sents que Lleida és teva. Et pots passejar per la ciutat amb la teva samarreta de color, el teu barret de palla, la teva panyoleta, empapat de dalt a baix i sentir-te l'amo de la ciutat. De fet, les festes de maig són l'avantsala de la festa que realment esperem de veritat, que és l'aplec del Caragol. La voluntat i la força de la gent ha fet i ha aconseguit que avui en dia la resta del món relacioni la ciutat de Lleida amb 2 icones. Una, la Seu Vella, i l'altra, l'aplec del Caragol. Està clar que l'aplec és una festa d'agermanament, on no importa l'estatus social, ni l'edat que tinguis, ni la procedència, tots som iguals. És com en una colla castellera. Estàs fent pinya amb gent diferent per aconseguir un mateix objectiu. I en aquell moment no importa si la persona que t'està ajudant, la persona que tens al costat, doncs si és advocat, o si és escombriaire, o si és mestre, o si és dependent d'una merceria. I el que és realment xulo és descobrir tot això a posteriori. El dia aquell que vas al bany i aquell senyor encorbatat de darrere el mostrador és el mateix que la nit anterior estava cantant amb tu Sarandonga no va comer Sarandonga un arroz con bacalao. Per exemple. O descobrir que la senyora de davant teu de la cua del súper és la que et va guanyar el concurs de beure vi amb porró. També. O anar a veure una processó de Setmana Santa i veure que el capità Manaya dels Armats de la Sang és qui et va ensenyar a fer el lloli a morter.
I és que en el moment que estàs a l'aplec... Que n'hi ha més. sí? Sí. O l'advocat que veus que surt per la tele amb una tertúlia política i és el que vas portar tu la nit anterior cap a casa perquè no se'n recordava ni on vivia. O el guàrdia urbano. O el guàrdia urbano aquest que et fot la multa de trànsit, saps? I dius, malparit, ara em fots la multa de trànsit si estaves cantant Tírate de la moto Tírate. Sí. Segueix, perdó. Sí, molt bé. Molt ben apuntat, sí. Això és el bonic de l'aplec del Cargol, també. I és que en el moment que estàs a l'aplec cauen els prejudicis durant 3 dies. Ets amic de milers de persones. 3 dies ets amic de tothom. La felicitat és tan gran que tot es magnifica i tot es perdona. Mira, per exemple, jo tenia un veí, no diré el nom, però que sempre que me'l trobava al replà de casa, baixant les escales, sempre que me'l trobava, i dic, el veí, què fas amb un veí? El saludes, no? Però ell mai em saludava, no? Jo sempre feia l'acció de saludar i el tio sempre feia, com a molt feia, com si em perdonés la vida, saps, amb la mirada. I un dia, passejant per l'aplec, allò que vas caminant i veus un tio que està tan corrent i diu, tio, veí, és el meu veí, tio, és un crac, mira, fot veure, tio. Saps, com si fóssim íntims, no? És allò que, ostres, al·lucinant. És a dir, l'aplec ha aconseguit impossibles. Dins dels 365 dies de l'any que anem estressats, nerviosos, enfeinats, hi ha 3 dies que són un parèntesis, és un oasis. Són 3 dies on pots acabar abraçat al professor de mates que sempre et suspenia i que li havies agafat mania i a l'aplec li estàs explicant entre acudits i cerveses on tenies amagades les xuletes, que al final no van servir de res, no? Va suspendre. I a l'aplec tots som iguals, volem insistir en això, siguem qui siguem. Per això destaquem que l'aplec sigui una festa de germanor. Però també volem destacar que tothom hi és benvingut, vingui d'on vingui. I volem ressaltar això, vinguin d'on vinguin. Hi ha altres festes a Catalunya on els de fora hi som convidats a viure-les, però com a espectadors. O sigui, et quedes mirant el que passa. A l'aplec no és així. A l'aplec hi ets convidat a participar-hi des del primer moment. I aquí tenim una anècdota que demostra aquest fet. Nosaltres fa molts anys que fem colònies amb l'Orfeó Lleidatà. Les fem allà a Tírvia. I allà venen monitors de tot arreu. Un monitor amic nostre, Ramsès, de Barcelona, de Gràcia, tota la vida, Gràcia, i vinga, Gràcia. Li dèiem, has de vindre a l'aplec, que allò és una festa de veritat i no això que feu aquí a Barcelona. I el tio en tenia ganes, però li feia por precisament per això que us hem dit. Tenia por de venir i veure com els altres gaudíem i ell haver-s'ho de quedar mirant des de fora. Vam entrar a l'aplec, perquè el vam convèncer, va vindre a Lleida, el vam convèncer, vam entrar a l'aplec, als 10 minuts l'havíem perdut. Vam estar buscant, no vam trobar ningú, cosa normal a l'aplec, que a l'aplec no trobes ningú i trobes a tothom. El vam trucar per telèfon mòbil, no contestava, també l'aplec és una de les coses que té, que tothom pres el mòbil de trucades perdudes, missatges que no llegiràs mai i els llegeixes a saber el que diuen. I quan ja ens vam començar a preocupar una mica, li vam enviar un missatge dient-li, escolta, quan llegeixis això, truca'ns i et direm on quedem. Passejant per un dels carrerons de l'aplec, sentim un crit, Ferran, Jordi! I mos el trobem darrere de la barra d'una colla, repartint cerveses i convidant-nos a nosaltres. El tio de Barna, aquesta festa, i disculpeu les paraules perquè és textual, és la polla! Perquè l'esperit de l'aplec també és aquest. O sigui, hi ha colles que tenen els seus barrils de cervesa, però és que a part tenen un altre barril extra per a convidar la gent que ve de fora. És així. De fet, hi ha colles de gent de fora de Lleida que van viure un any l'aplec i que l'any següent ja van fundar la seva pròpia colla. Com per exemple, la més destacada, la més reconeguda és la colla que hi ha de la gent de la Catalunya Nord i que l'any rere any gaudeixen d'aquesta festa. És una data marcada al calendari per a tots nosaltres. De fet, hi ha gent que viu a l'estranger, a Suècia, a Nova York, a Alemanya, a Itàlia, que venen a Lleida 2 cops l'any, per Nadal i per l'aplec. Queda clar que és una festa de germanor, no insistirem més en aquest tema. El que sí que volem dir és que també és la festa de l'amor. I ho volem explicar. I us explicarem una petita anècdota personal. Fa 4 anys estàvem amb la meva dona en una trobada a la Garrotxa, uns amics i gent que no coneixíem, i allò que comences a parlar de 1.000 temes diferents amb 30 persones que no coneixes de res, i sento que la meva dona es fica a parlar amb una desconeguda d'allà de la Garrotxa, i no sé de què coi estàvem parlant, però la desconeguda li diu a la meva dona, qui no carda a Olot, no carda enlloc. Frase que ja coneixíem. I la meva dona me fot una mirada de complicitat. Jo me la miro també i dic, fes-lo tu, el que vulguis, carinyo, tu. No sabia de canar de res. I la meva dona se la queda mirant i li diu, no sé, bueno, estic en un pregó, però...
Davant. Per l'aplec del caragol, qui no folla és que no vol. Rime. La meva dona, això. Perdó. Només us diré una cosa. La noia de la Garrotxa porta 4 aplecs ja. I vull puntualitzar que la meva dona és del Baix Penedès de tota la vida, amb la qual ha descobert l'aplec per mi. I l'altre dia que li vaig dir, escolta, carinyo, hem de fer el pregó, fes-me un favor, tu que no ets de Lleida, em pots descriure l'aplec, tu que l'has viscut? Dis-me amb 4 paraules què és per tu l'aplec. I el que us diré ara és el que em va dir, textualment. És una mega fiesta, una espècie de romeria, però a la lleidatana. Ballen, canten, beuen, mengen, passeges tranquil·lament i et tiren aigua damunt. Una festa amb petits i grans barrejats. Molt bon rotllo. És com fer una festa major després de la festa major. I després em diu, per cert, malgrat l'aplec es dediqui al caragol, és una festa on les banyes passen força desapercebudes. Vull suposar que això m'ho ha dit per alguna cosa que va veure o li van explicar. Però crec que cal ser sincers. És veritat que l'aplec ha fet moltes parelles, però també n'ha trencat moltes. De fet, l'aplec és una prova de foc per a moltes parelles. Si una parella supera l'aplec del caragol, ja és per tota la vida. Ja és per sempre. A partir d'allí sí que es pot dir allò de hasta que la muerte os separe. Sí, allò. De la mateixa manera que si una parella trenca durant l'aplec, és perquè havia de ser així. I el temps acaba donant la raó. Està clar, això està clar. De fet, per molts, l'aplec va per davant de la parella. És a dir, hi ha parelles que s'han fet a l'aplec, que avui en dia segueixen sent parella, però que el dia de l'aplec cadascú va per la seva banda amb la seva colla de sempre. És curiós que la fidelitat a la teva colla és bastant més potent que la fidelitat a la teva parella. I ara volem parlar de les rivalitats. Ojo. Hi ha d'aquell que es canvi de colla. Ojo! Riu-te'n tu de la traïció del Figo o la de Judes. Ara, també val a dir que després d'un escarni, que dura més o menys una bona estona, a la tercera cervesa ja s'ha oblidat tot, no? Sí, això sí. Perquè siguem sincers, hi ha rivalitat a l'aplec? Sí. Sí que n'hi ha. Hi ha rivalitats. I des del principi de tot, I moltes. Tot comença amb les marques de guix que es feien a terra per delimitar els espais de cada colla, no? Allò. Si l'any passat la colla del costat va sumar-se 1 metre més del que li tocava, doncs aquest any nosaltres li fotem 1,5 metres, no? Si, jo què sé, si enguany nosaltres tenim a la colla un grup de música de versions d'ABBA, de cançons d'ABBA, doncs l'any següent els altres van a Suècia i contracten el grup ABBA perquè vinguin a tocar. Això ha passat, Això ha passat. Els ABBA han vingut a tocar aquí a Lleida. Sí. Han vingut a tocar, els ABBA han vingut a tocar a l'aplec. El que passa que, clar, eren ja grans, vells, i amb la borratxera que porteu no se'n recordeu, però van vindre. I no només els ABBA, No, de fet n'han passat moltes de personalitats per aquí, el que segurament No no les recordeu. Freddie Mercury que va vindre també a l'aplec. va estar a l'aplec del Caragol. Va passar això, El diumenge al vespre li va agafar tal baixón al veure que s'havia acabat que va escriure The Show Must Go On. Espera. Michael Jackson, el del Moonwalker, Michael Jackson, va vindre a l'aplec també. Un dia va entrar negre i va sortir blanc. Però és que a part... Perquè, de fet, el videoclip del Thriller, aquell... On es va gravar aquest videoclip? A l'aplec, al Xoperal del Riu, el diumenge al vespre, quan tots ja... Si us hi fixeu pel fondo hi surten pendons torts. Tots són pendons torts. Led Zeppelin va actuar a Lleida, però es va suspendre el concert perquè tota Lleida estava a l'aplec. Per això la gent no en parla. Els de Mecano Mecano. van venir a l'aplec també. El dia següent cantaven Hoy no me puedo levantar. Normal. I després es va desfer el grup. Després d'aquell dia ja està. On creieu que va agafar les primeres borratxeres la Maciel? Elizabeth Taylor
Això va passar. Elizabeth Taylor, any que venia la plec, any que es divorciava, i es casava amb un altre ja la plec, i vinga. És allò que us deien de les parelles. Sí, és allò. I aquesta cosa que us comentàvem de parlar de banyes i de la plec fa que l'anàlisi hagi anat un pel més lluny. I ens hem atrevit a fer una cosa que no volem que ningú s'ho prengui com una ofensa, però és que ens hi hem fixat, que és que la plec del caragol com a festa és un caragol. O sigui, la plec del caragol és un caragol. I us volem explicar-vos bé això. Mireu, un caragol és l'animal lent. I no hi ha res que sigui més lent que el temps d'espera fins que arriba la plec. En algunes colles s'hi fot tanta gent que semblen caragols a la llauna. Tots ballant al costat de l'altre i alguns fins i tot traient bromera per la boca, no? Els caragols surten quan plou i una plec on no tiren aigua ni és a plec ni és res. A part, quants aplecs hem viscut sota la pluja? Els caragols s'arrosseguen per terra. I quants de nosaltres hem acabat a la plec arrossegant-nos per terra? I per acabar aquesta metàfora i aquesta coherència que hem trobat amb el del cargol, és que els cargols, iguals que els collistes, acostumen a acabar ben cuits i fora de casa. Pel que fa a la durada de la plec, fa anys que sentim molts collistes demanant que volen que la plec duri una setmana. També hem sentit alguns de més valents que diuen que la plec hauria de durar el que dura un embaràs. A veure, collistes, per començar, val a dir que la CECOLL no para de fer actes durant tot l'any. Que si ara el Caragol Tour, que si ara una diada del Garrotín, que si ara caragolades solidàries, que si ara el Servisia. De fet, avui mateix ja comença tota una setmana cultural. Per tant, qui vol viure la plec tot l'any pot fer-ho. Això per començar. Ara, que aquells que diuen que 3 dies és molt poc, que hauria de durar 9 mesos... No, que el que vol que duri 9 mesos són aquells 3 dies, 9 mesos d'allò! Això, a veure, és físicament impossible. No hi ha cap ésser humà que aguanti 9 mesos seguits de festa de la plec. Saps? Això ni el Pocholo, en els seus millors moments, ho fa. O sigui, tot i així, aquest any... Atenció, perquè aquí ho hem lligat molt bé, això. Tot així, aquest any per culpa de les eleccions, anem una setmana tard. I enguany, la plec comença al maig i acabarà al juny. Per tant, collistes, la FECOLL us ha escoltat! Bravo! Tenim 2 mesos de plec! I ara alguns pensareu, escolta, i per què s'ha desplaçat la plec per culpa de les eleccions? Que no eren compatibles les dues coses? No, no són compatibles les dues coses. I us donarem els 3 motius més clars. Motiu número 1. Les eleccions tenen el dia de reflexió el dia abans. La plec necessita uns quants dies de reflexió, però després. En segon lloc, la ressaca electoral comparada amb la ressaca de la plec fa riure. De fet, avui teòricament estem de ressaca electoral, i ja veieu. Imagineu-vos aquest acte el dilluns que ve. La meitat dels que sou aquí seríeu a casa, amb camamilla, l'altra meitat dormint i segurament un de nosaltres dos en paradero desconocido. I per rematar-ho, us imagineu anar a votar el dia de la plec? Entrant amb una xaranga al col·legi electoral, amb una cervesa a la mà, los quets bruts, la samarreta empapada, tirant-li aigua al president de la mesa, intentant lligar amb una vocal i cantant-li tirate de la moto al guàrdia urbana de la porta? Home, Ara que ho vull fer, a saber, Ara que ho has dit m'agradaria veure-ho, a saber el que acabaríem votant. Tot i que aquest i a saber el que acabaríem votant és també l'únic punt bo de que coincidissin les dues coses, perquè depèn dels resultats seria l'única manera de justificar-ho. A veure, la plec és l'excusa perfecta per a tot. I això ho sabeu, i això en sou conscients. La plec és l'excusa perfecta per a tot. Absolutament tot. Queda bé en qualsevol cosa. Us en ficarem uns quants exemples. Que et van demanar uns informes importantíssims i urgents per dilluns al matí i no els has fet? És que era la plec. Tranquil, és veritat, ja me'ls donaràs demà. Que no vas aparèixer al partit de futbol on us jugàveu la permanència? És que era la plec. Doncs tranquil, ja pujarem l'any que ve. Que la teva filla havia de participar als campionats nacionals de gimnàstica rítmica i no la vas portar? És que era la plec.
Però pensa en ella, pobreta. Llavors t'agafa el remordiment i dius, nena, ho sento molt, carinyo, em sap molt greu no haver-te portat a la gimnàsia rítmica. Però què dius, papa, si eres la plec? Que no vas vindre a la meva boda! És que era la plec. Ja, però tu eres el capellà. Però és que era la plec! És veritat, culpa meua per voler-me casar el dia de la plec. Que has d'anar a testificar al judici de l'1 d'octubre i no hi vas? Con la venia, juez Marchena, es que estaba en la plec del caracol. Ah, disculpe, se levanta la sessió hasta el martes a les 4, no? I, de fet, hauríem de començar a plantejar-nos en sèrio que el dilluns post-aplec fos dia festiu obligatori als calendaris de l'Estat. Encarem la recta final del nostre pregó dient això. Sí. Benvolguts, aquest any celebrem el 40è aplec del Cargol, anunciat als cartells amb números romans. És a dir, que aquest any toca fer un aplec XL. Un aplec gros. Gaudiu molt, passeu-vos-ho bé, mengeu molts cargols, beveu el que pugueu, balleu, salteu, canteu, rieu i guardeu en el record cada segon d'aquesta festa, perquè després del cap de setmana venen 362 dies desitjant que torni el següent aplec. I així, any rere any, fins que el dia que haguem de deixar aquest món i arribats al paradís creuem les portes de Sant Pere, ho puguem fer al ritme de la xaranga que ens haurà preparat lo Curto i el Messalles ens pugui passar els números de cada bon moment gaudit i al final ho puguem recordar menjant una taronja tropical de glaç que ens porti el casanyer. D'aquesta manera només us volem dir 3 últimes coses. Visca Lleida Visca la terra i, sobretot, visca l'aplec del Caragol!